Bona tarda, vespre a tothom. En nom dels meus companys del Patronat us volem donar la benvinguda en aquest 60è plec que per fi podem celebrar, encara que d'una manera atípica, i tan atípica que no podrem ballar, però com a mínim podrem escoltar música i podrem gaudir d'això, de la música aquesta que ens agrada tant. Des de fa uns anys dediquem els aplecs a homenatjar entitats o, no sé, monuments de la nostra ciutat. Va ser l'Església, va ser la Colmena, Can Zam, l'Esperit Sant. I aquest any doncs, vam decidir homenatjar els gegants, els nostres estimats gegants. Els que veieu aquí són la Margarida i en Genís. De fet, aquests són els nous. Els que tenen 60 anys no hi són. Sabeu per què? Perquè com que són de risc no els han pogut portar. Bé, no, això és la broma, no? Precisament per la pandèmia no els he pogut fer vestits nous i clar, en una festa tan senyalada havien d'anar ben guarnits. O sigui que en una altra ocasió ja els portarem. Aquells són en Silvestre i la Coloma. Bé, jo ara us explicaré una mica com anirà tot això avui. Els músics tocaran, hi haurà una primera part, a l'intermig hi haurà un sorteig, no us heu de moure dels seients perquè ho farem tot seguit. Quan diguem els números, heu de mirar els números que teniu vosaltres, però no us heu de moure a buscar res. I en sortir, aleshores, en allà, veureu què us ha tocat. D'acord? Molt bé, aviam si ho fem bé tots plegats. Bé, perquè aquest aplec no sigui tan atípic, jo aniré presentant les sardanes i els autors, i les coples que els interpretaran, esclar. I per allò diem sempre a l'aplec, endavant copla, doncs també ho diré. I així ens semblarà que encara que no ballem, com a mínim hi haurà una mica més d'ambient d'aplec. Bé, anem a començar, doncs. Haig d'agafar la xuleta perquè si no, no m'aclaro. La primera sardana la interpretarà la copla Sabadell i té per nom Camperola. L'autor és el mestre Eduard Toldrà, que el nostre amic Andreu ha programat aquesta sardana per commemorar l'aniversari, el 125è aniversari del seu naixement. Aquesta sardana és simfònica, no és una sardana gaire balladora, però és la ideal perquè ja us aneu endinsant a dins del concert. D'acord? Doncs va, endavant copla. Bé, la segona sardana també la interpretarà la copla Sabadell, porta per nom Pleniluni. És una sardana que el mestre Marc Timó, un jove que està fent les Amèriques i per tot arreu fa tot tipus de música, a més de sardanes, doncs els hi va dedicar a ells, a la copla Sabadell. I es va estrenar el 22 de desembre de l'any passat, del 2019.
Em sembla ser que m'estàvem comentant que es va ballar per primera vegada a Canet de Mar. Bé, doncs aquí els teniu. Endavant, Cobla! Bé, ara els toca descansar els de la Sabadell i treballar els de la Bisbal Jove. O sigui que ja ho sabeu. La propera sardana es titula Vells Amics. Nosaltres aquesta sardana la volem dedicar als amics, als vells amics de Can Armengol, perquè són unes persones que mai ens han dit no a res, han sigut solidàries i sempre han col·laborat en tot el que els hi han demanat. Aleshores, els volem donar les gràcies des d'aquí i dir-los que els estimem. Endavant, Cobla. Ara seguirà la Bisbal Jove amb una sardana molt bonica del mestre Conrad Saló, que es diu Els ocells canten, que és un cant a la primavera que ens anirà molt bé amb aquest dia tan gris, en aquesta tardor tan fosca. Val? Molt bé. Endavant, Cobla. Sabadell a interpretar la sardana del mestre Juli Garreta, Juny, que ens recorda el dia del soci, la ballada de la Font de l'Alzina, que enguany tampoc hem pogut celebrar. Però bé, nosaltres tot ho fem amb esperança. Estem segurs que l'any que ve ho podrem fer tot de nou. O sigui que, per això l'hem posada. Juny, endavant, Cobla. Tot seguit, la Bisbal Jove ens interpretarà la sardana del mestre Josep Cassú, que es diu Recordança
a l'amic. Bé, la dediquem a familiars, amics, tots en tenim algú, oi? Que el recordem, doncs va per ells. I per tots vosaltres, esclar. Endavant, cobla. Torna a ser el torn de la Cobla Sabadell. Ells ens interpretaran una sardana del mestre Fèlix Martínez Comín, que aquest any se celebra el centenari del seu naixement. La sardana porta per títol Rosa de Sant Jordi. I nosaltres volem dir des d'aquí que tindríem moltes ganes que el 2021 poguéssim celebrar Sant Jordi com cal, amb roses, i que no haguéssim d'anul·lar les sardanes que vam haver d'anul·lar. En fi, que tot vagi bé i que el Sant Jordi de l'any vinent sigui millor que el d'aquest. Endavant, cobla. La propera sardana que ens interpretarà la Bisbal Jove porta per títol Tamborinada, que és del mestre Carles Garriga. Segarra. Ja havia dit, ja ho havia equivocat. Carles Segarra. Tamborinada, sortosament, que és una tamborinada musical, i que estem a Supluc, perquè si no, si arriba a ser la tamborinada com la d'ahir la nit, i haguéssim estat en un aplec normal, no atípic, segur que l'hauríem hagut d'anul·lar, perquè com que no tenim lloc per fer-lo quan plou, doncs mireu, encara hem estat de sort. Bé, per tots vosaltres, tamborinada. Endavant, cobla. Ara li toca la Cobla Sabadell i interpretarà la sardana Somni. Sí, Somni. Del mestre Puigferrer. Només us puc dir una cosa. Tanqueu els ulls i somieu. Endavant, cobla. Bé, ara aquesta serà l'última sardana de la primera part, que és la sardana que d'alguna manera va dedicada als gegants. Es diu La dansa dels gegants i la seva autora és la Montserrat Pujolà. A mi m'agradaria, si des de dalt poguessin encendre els llums de la sala, perquè sé que hi ha gent d'aquí, dels geganters, que estan per aquí, m'agradaria que s'aixequessin, sisplau, perquè els volem veure, volem saber qui són. Us aixequeu, els geganters, sisplau? Aixequeu-vos.
Aixequeu-vos i aplaudiu-los. Ei, va! Molt bé. Perquè l'homenatge és pels gegants, però si vosaltres no els portéssiu i no els féssiu ballar, els gegants pobrets, ells sols no podríeu fer res. O sigui que moltíssimes gràcies a tots vosaltres per fer que aquesta tradició segueixi endavant i que a Santa Coloma la tinguem. Moltíssimes gràcies. Molt bé, molt bé. Ja pots apagar la llum, em sembla, eh? Sí. Bé, ara, doncs, seguidament, per tots vostès, la Cobla Sabadell interpretarà la sardana, la dansa dels gegants, de la Montserrat Pujolà. Endavant, Cobla. És un dels geganters, eh? I me'n recordo que es diu Clavero de cognom, però de nom no me'n recordo. Com? Mario. Ah, això, el Mario, vale, d'acord. Endavant. Bona tarda. L'Aplec de la Sardana és una de les celebracions... Bé, la segona part començarà amb la Bisbal Jove i ens interpretarà una sardana que es diu 6 de 7. Jo, com que era un títol que m'ha fet molta gràcia, he intentat esbrinar, veiem, per què era aquest títol. I diu que estava dedicada a un tal Josep Vinyals, em sembla que és. Josep Vinyals? Ignasi Pinyol. Res, una mica més no encerto ni una. L'Ignasi Pinyol, sí, que és un músic que era el 6è germà de 7. Ah, veus que és interessant això? Bé, doncs ja està. Endavant, Cobla. Gràcies, perquè és que porto un despiste que no vegis. La propera sardana que ens interpretarà la Bisbal Jove és la sardana que el mestre Paulí ens va dedicar en l'any 2007 quan la nostra vila va ser la Pobilla de la Sardana. I, evidentment, porta per títol Santa Coloma Ciutat Pobilla. De totes maneres, us he de dir que per tots nosaltres, la gent de la Junta, cada vegada que toquem aquesta sardana, ens recordem del Jordi Olivés, que formava part de la Junta i que n'era un gran fan, i que no ens perdonava mai si no la programàvem per la prec, per la festa major, tant d'estiu com d'hivern. Sempre deia, aquesta sardana l'heu de posar sempre. Doncs aquí està, allà on sigui Jordi, per tu. Seguidament, la Cobla Sabadell ens interpretarà la sardana a la plaça del Firal, del mestre Xaxo. Si recordeu, al final del mes passat ja li vam fer un homenatge aquí amb un concert atípic també, perquè era el concert de Festa Major que l'havíem d'haver fet el primer cap de setmana de setembre i va arribar l'últim cap de setmana d'octubre. Però bé, tot és atípic, però ho anem fent, que això és el que és més important. Per tant,
Tot seguit, la Cobla Sabadell ens interpretarà la sardana La plaça del Firal. Endavant, Cobla. Tot seguit, la Cobla Sabadell ens interpretarà la Puntaire. Tots vosaltres sabeu i la coneixeu. La meva àvia ja la cantava la Salomé, el Ramon Calduc, bé, tota aquesta gent. Bé, però hauríeu de saber una cosa, que el mestre Viladomat no només va fer sardanes, va fer òpera, coplets, tangos, passodobles, i va morir bastant jove, perquè es va comportar una mica bohèmia, etc. I a que no sabeu quin coplet famós va fer? Fumar és un placer, Fumando espero. A que no ho sabíeu? Jo m'he quedat de pedra avui quan ho he vist a la Wikipedia, que consti. Bé, endavant, Cobla. Ja sé que és la pera, però és que és així. La Bisbal Jove, i ara sí. La Bisbal Jove ens interpretarà la sardana 30 i 50 Bellvitge. No sé d'on ve aquest títol, ho he intentat esbrinar, però no en tinc ni idea. Sabeu de què ve aquest títol? Vosaltres no, oi? Tampoc, no? Bé, d'acord, doncs. És el mestre Joan Jordi Beumala, només sé que la van estrenar a l'Aplec de Bellvitge l'any 2015. Doncs això és tot. Endavant, Cobla. Tot seguit, la Bisbal Jove ens interpretarà la sardana del mestre Marrós, que porta per títol Mar de Palamós. Jo, si em permeteu, com que la majoria de les sardanes tenen lletra, però aquesta, una petita estrofa que posa: Mar de Palamós, voltat de barques i pescadors, joves i vells ballen tots junts, amb braços amunt. La gran sardana, tots junts a Palamós. Mar de Palamós. Endavant, Cobla. Ja només queden dues sardanes, que són les de conjunt. La propera es titula A l'Empordà i és del mestre Ricard Viladesau. Aquesta sardana ell la va fer fa molts anys, però l'any 2000 va fer una nova versió precisament orquestrada per dues cobles, o sigui, preparada per dues cobles.
Aquesta... Quin ball, No podem ballar, però ells ballen. La dirigirà el mestre Jordi Figaró. Figaró, Un aplaudiment. Bé, i per acabar, la sardana aquella que no pot faltar mai a casa nostra, en el nostre plec, sigui típic, sigui atípic, sigui com sigui, però sempre l'hem d'interpretar. Bé, l'hem d'interpretar, és clar. Sempre l'hem de programar, vaja. La sardana Puigcastellà, que el mestre Enric Gratacós va dedicar al pic més alt de Santa Coloma, on hi ha el poblat ibèric, el Puigcastellà. Endavant, cobles! Ha estat atípic, però genial, Cobles, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres i acompanyar-nos aquesta tarda, que ens heu dit una espineta que teníem clavada, que com a mínim no ens mirem.